dia a tots. Estem aquí per gravar el 6è Tips de Salut. Recordeu, com sempre, que si voleu revisar tots els anteriors tips, entreu a la plataforma YouTube i busqueu Canal 7 i allà els teniu tots. M'agradaria dedicar el Tips de Salut d'avui a un dels problemes que m'estic trobant més en consulta, que considero més preocupants. Ara l'entendreu. Jo l'he anomenat el Triangle de les Bermudes. I dieu, què carai és això del Triangle de les Bermudes? Doncs imagineu que ara una de les coses que em trobo més a consulta és moltíssima gent que quan estic fent la primera visita demano fàrmacs que us esteu prenent. I us diré que qualsevol persona de més de 40 llarg, 50 cap en amunt, és molt senzill que una de les pastilles que em trobi més sempre és la simvastatina. Pels que no sapigueu, la simvastatina és la pastilla que es dona pel colesterol. Anem a parlar una miqueta sobre aquest tema perquè considero que pot ser molt important la informació que us puc aportar. Primer de tot, poc o molt tota la gent tenim interioritzat que el colesterol és una substància dolenta. Sí que a vegades ens diuen que hi ha un colesterol bo i un colesterol dolent, però la gran majoria de vosaltres, i això m'incluïo jo fins que ho vaig aprendre, consideràvem que el colesterol és totalment negatiu. I això és una mentida molt i molt i molt gran. És a dir, el colesterol com a tal és una matèria prima. Aquesta matèria prima a nosaltres ens permet fabricar una quantitat important d'hormones, com per exemple les hormones sexuals, les hormones de la glàndula tiroides, les hormones d'estrès, poder absorbir la vitamina D, la del sol, poder absorbir la vitamina A, la E, la K, totes aquestes vitamines immunitàries. Per tant, és molt necessari tenir uns nivells òptims de colesterol. A partir d'aquí, què passa? Que si a vegades esteu mirant la tele, en surt algun anunci que us diu: si su colesterol está por encima de 200, tiene un problema de riesgo cardiovascular. Ja està, tothom a patir. Quin és el gran problema? Que hi ha moltíssima gent que té uns nivells de colesterol per sobre de 200. I en cap cas vol dir que tots i cadascuna de les persones que tenen el colesterol per sobre de 200 tenen un problema. Aquest problema s'ha d'interpretar de forma global, però tenir un colesterol per sobre de 200 no és negatiu. A nivell d'evidència científica es considera que uns nivells òptims de colesterol haurien d'estar entre 170 i uns 240. Perquè si ens anem anys enrere, és a dir, parlem de 20-25 anys, els nivells màxims de colesterol no eren 200, eren 240. I al final què passava? Que si amb 240 es medicaven X milions de persones, doncs imagineu què passa si ho disminuïm a un valor de 200, que es multiplicarà aquest X milions exponencialment, al qual això ingressarà molts més ingressos, que al final acaba sent el de sempre. I al revés, una de les coses que a mi em preocupa més és que cada cop també m'estic trobant més gent amb uns colesterols per sota de 170. I és el que us he dit, aquest colesterol és essencial per poder fabricar una quantitat important d'hormones i absorbir vitamines. Per tant, si us hi fixeu, ojo amb la discrepància tant per ser alt com per ser baix. Alhora, és molt important saber que quan us dic, la gent diu, oh, és que jo tinc el colesterol elevat i menjo bé. I jo us li dic a la gent, és que el problema és que tenim mal interioritzat com aquest colesterol es fabrica. És a dir, d'aquest 200, per exemple, només un 10% ve des de l'alimentació. L'altre 90% el fabrica el nostre fetge. Per tant, el principal productor de colesterol no és l'alimentació, és el fetge. I si alhora tinc un sobrepès o tinc una quantitat de greix important a la panxa, una obesitat abdominal que es diu, aquest fetge s'inflamarà i aquest colesterol serà molt més negatiu. Per tant, aquí hem de deixar aclarits uns conceptes. A partir d'aquí, quin és el problema que ve? Que aneu a consulta, aneu al metge, patam patam, i diuen, posau, ara us haureu de prendre la simvastatina. I no us diran normalment, no, pren-te-la una setmana i dos i després deixa-la. A vegades poden ser mesos, anys, o fins i tot us la poden deixar per sempre. Clar que el colesterol baixarà perquè es bloqueja la fabricació, però això no vol dir que sigui interessant. I què passa? Que a part de que us donin el fàrmac, us diuen, oh, si tenim els tres grans nutrients, és a dir, els hidrats de carboni, és a dir, els sucres, els greixos i les proteïnes, us diuen, ojo, perquè més a part de prendre la simvastatina, millor que redueixis els greixos. I aquí ja els és igual si són saludables com si no són saludables, però redueix els greixos. I llavors et queden dues opcions. O potencies l'hidrat de carboni o potencies la proteïna. I llavors us diuen, no, és que els ous pugen el colesterol. Reduïm colesterol. Ojo, és que la carn vermella és molt inflamatòria. Reduïm carn vermella. I què passa? Que al final comencem a pujar els hidrats de carboni. I llavors què em trobo amb el temps? Que aquella persona que em venia amb la simvastatina, ara ja em ve amb una metformina. I la metformina què és? La medicació per la diabetis tipus 2. Què ens està passant aquí? Redueixo els greixos, pujo els hidrats,
una persona que potser no té els hàbits de vida que toca, és molt sedentària, hi ha molt estrès emocional, no descansa bé per la nit, comença a pujar el sucre, pastilleta pel sucre. Hem reduït greixos, ja tenim el problema amb el sucre, i llavors què s'ha vist al final? Que fa, acaba aquest triangle, que tota persona que redueix la quantitat de greixos saludables, alhora ha potenciat els hidrats de carboni i la proteïna la tenim limitada, el que se n'en ressent al final de tot qui és? El que tenim aquí dalt, el cervell. Per tant, és molt important saber que una de les conclusions a la que s'ha arribat amb el temps és que tota persona que redueix molt els greixos a la seva alimentació potencia molt els hidrats de carboni i la proteïna està molt disminuïda, aquest greix, aquest cervell d'aquí dalt s'atrofia. I tenim el tercer pas d'aquest triangle de les Bermudes. Malalties neurodegeneratives. Parkinson's, Alzheimer's, esclerosi múltiple, etc, etc, etc. Què us vull dir amb tot això? Jo no us estic dient que si us esteu medicant a dia d'avui amb una simvastatina, amb una metformina, que les deixeu, perquè això no es pot fer. És a dir, això s'ha de fer amb el metge, s'ha de contextualitzar amb ell, comentar-ho. Vale, jo no us estic dient que retireu el fàrmac, això és molt important, perquè a vegades aquí hi ha molts kamikazes que diuen no, ara deixo el fàrmac, pum, fora. No, tampoc és això. El que sí que és veritat és que hem d'anar darrere d'això. Per què m'estic prenent una pastilla pel colesterol? Per què m'estic prenent una pastilla pel sucre? Soc sedentari? No menjo correctament? Tinc uns mals hàbits de vida? Si és així, si ens posem a reparar tots aquests elements que ens han fet arribar fins a aquest punt, molt segurament aquesta simvastatina es podrà substituir per algun derivat potser més natural, llevat d'arròs vermell, per exemple, aquesta metformina podrà reduir perquè el nostre cos tornarà a aprendre a gestionar la glucosa, és a dir, el sucre amb sang, perquè tornarem a tenir un pàncreas una mica més intel·ligent a l'hora de gestionar-ho. Per tant, hi ha molt més rerefons que dir-vos no. Colesterol 210, pastilleta. Sucre per sobre de 120, pastilleta. No és això. Vale? Això és molt important. I un petit minitip. Si teniu una analítica a casa, sempre és molt important que per valorar el sucre no us mireu mai la glucosa. Sempre mireu l'hemoglobina glicada, que és el promig del sucre dels últims 90 dies. Això us donarà molta més informació. Sí? I amb el tema del colesterol, no us mireu tant el colesterol, mireu els triglicèrids. Si aquests triglicèrids estan propers a 150, és quan ens hem de posar a treballar. Vale? Espero que us hagi servit de tot. Ens veiem al pròxim tip. Salut, família!